La Paella Experience. Vaig quedar flipat. Un plat típic català, sobretot empordanès, molt empordanès, que és el ceviche, que no trobàvem crema catalana al restaurant. No, això ho va dir en italiani, Buonasera, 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 que va dir. Buonasera. Pues jo els hi vaig dir, pues mira, si haguessis demanat tiramisú encara haguessis triomfat més. Jordi, como está tan cara la luz, he decidido que vamos a encender velas y haremos hogueras. Posarem una Ya está, esperma. todo a la luz. Puto rostit, que no teniu ni puta idea, joder, agafeu receptaris. YouTube. Rostit! Estem passant de l'oli d'oliva i estem cardant mantega per tutti? No som capaços de veure una escudella amb pilota, amb pilotilles, una olla de caldo i tal, però foten cua per menjar un ramen. ¿Vienes o qué? Venga, va, espabila, chaval, déjate de tanto hablar y venga, deja a los clientes en paz. No sobra un missatge de veu, toca't els ous, no m'ho pot escriure això? Oye, que ahora subo un momento que me tomo el cóctel y voy para allá.